Si demà no canvia tot, em suïcido. No presenta contusions ni altres signes de violència. Sembla que ha mort ofegada. Ofegada a una monitora de natació. Passes de mi, Fàbia. Passes de mi. Has anat al psicòleg, et vaig dir. El psicòleg? Abans em confesso un capellà que almenys aquests no cobren. La vida és tan absurda. Mentre una noia jove i guapa com aquesta a La Palma, les meves dues exdones... Tenen el mal gust de seguir respirant. Mira, doncs sí. Ara la Ruth vol que li pagui l'ortodòncia a la gran. I la Marina vol que li pagui el foniatre a la petita. A sobre la Carol m'ha fotut fora de casa. Fa tres setmanes que dormo en un hotel. Però tu què els hi fas a les dones? No, deus voler dir què em fan elles a mi, eh? Aquesta nit he somiat que em moria d'una manera espantosa. És que no pot ser així, acabaràs fent una tonteria. Ah, doncs mira, no t'estranyi, perquè tenim per davant una llarguíssima Setmana Santa. I? I? Oi que hi ha gent que no suporta el Nadal o que no suporta la platja? Doncs jo no suporto la Setmana Santa. De tres dies per celebrar una pena de mort. M'estàs demanant ajuda? Saps que estic dormint en una habitació d'un cinquè pis amb una finestra ideal per suïcides? Digues, Fàbia, ajuda'm o et deixo tirat. És un espasme post-mortem. No és la primera vegada que ho veus. Fàbia, ajuda'm. No és que m'importi, però ens matarem, eh? El somni mories tu sol. Mira, a mi morir-me m'és igual, però si he quedat tetraplègic, eh? Dona el cotxe, l'hòstia! Però es pot saber on em portes? A casa del meu amic, el Gavi. Ha passat tres dies de meditació, introspecció i serenitat amb gent estupenda. Meditació, introspecció, gent estupenda? Això sona secta satànica. Sí, veiem despullats al voltant d'una foguera i ens mengem les visites. Ho veus? I què es dedica el Gavi, aquest amic teu, a veure? És el psicòleg que et vaig recomanar. Psicòleg? Ets tossuda com una mula. I ara, sóc un idiota per fer-te cas. D'acord, d'acord, sóc insuportable, ho sé. Sí, no em pot veure ningú, ni tu em pots veure. És que no entenc de què va la vida, Fàbia. Tu l'entens? Es pot saber què fas? Doncs obrir-te camí i així amb una mica de sort potser no ens matem, eh? Ah! Gerard! Aquí! Estàs bé? Estaria millor a casa meva. No et moguis ni un centímetre, estàs al mig d'un barranc. El meu amic va a buscar-te. Pots moure? Una miqueta. He tingut sort, eh? Ui, sí, he tingut una sort tremenda. Són ben bé 15 metres, la casa és aquí mateix. Agafa't fort. Estem a punt. Va dir la Fàbia que tens un gran interès en el tema dels somnis. Jo? I que és la teva primera experiència en un taller. Jo? No aniries millor al cotxe? No, no, gràcies. Podries assumir que Déu t'ha salvat? Vull dir, creus en Déu? Perdó? Els que creuen en Déu són més feliços. Ah, doncs si és així, no, eh? Llàstima. Mm. Has tingut molta sort, valora-ho. Jo, per exemple, m'hauria trencat tots els ossos que tinc un dèficit de col·làgen. Mm. Però si se'm toca suaument, no passa res. Molt bé. Què, i tu i la Fàbia, quant temps fa que esteu casats? Ah, no, t'equivoques. Jo sóc un company de feina. Que està passant un mal moment, no? Va, Jonas. Tu tranquil, tu deixa't anar. Tu pensa que aquí estem tots per treure morts de l'armari. Mm? Uh-huh. Va. Fàbia. Tu què li has explicat a aquest tio?
Jo no t'he donat permís perquè li parlis de mi. Ai, mira, no sé. Escolta'm, escolta'm, potser no cal ser tan antipàtic ni tan desagradable, no? Eh? Sí, tu. T'he reconegut de seguida. Perdoni, senyora, però vostè i jo no... Tu i jo, sí. Maripau, no comencis. Mira, l'he vist aquesta nit en un somni. Portava tres maletes, les tres plenes d'aigua bruta. I començava a sortir aigua, i aigua, i aigua. I ens ofegàvem tots. Sóc una bruixa. Però on m'has portat, Fàbia? Quina mena de gent és aquesta? Vigila. Tu has sentit el que m'ha dit la senyora aquesta de l'aigua bruta? A veure, tranqui. Queden un cop cada tres mesos i s'expliquen els somnis. Ah, molt bé. I per què? Per curar-se. Els somnis curen. Però, tia, que tu ets metge. Com pots dir que els somnis curen? Què curen? L'angoixa, la desesperació, curen l'ànima. Ànima? Però si no hi ha ànima. A veure, jo és la segona vegada que vinc i t'asseguro que funciona. Abans era una persona molt tancada, i tu saps. I ara observo els meus somnis i m'estic obrint. Doncs jo també m'obro. Me'n vaig. Em quedo aquí ni borratxo. Ja te'n vas? Sí, sí, això sembla. Plovent com plou. I a peu, perquè jo no penso moure el cotxe. Vols una infusió de baies de goji? No. Jo estic com tu, sortint d'una relació traumàtica amb el meu editor. Em feia l'amor a l'oficina i després m'enviava vídeos d'ell follant amb la seva dona. Escric llibres d'autoajuda, jo. Poder convindria a llegir l'últim que he escrit, es diu Namasté. Namasté, molt bé, ja me'n recordaré, eh? Home, jo, aleshores, has portat el bloc. Quin bloc? El bloc de somnis. No tens bloc de somnis? No en vas. Ah, que els graves, jo també de tant en tant. Mira, aquest és el d'ahir la nit. Fantàstic. Té, ai. És molt important que escriguis els somnis que tinguis aquesta nit. Ah, és que jo somio molt poc, gairebé gens. Tothom somia entre 4 i 6 vegades cada nit, Jonàs. Doncs a mi no em consta. Això és perquè no vols recordar el que somies. Ah, i per què no hauria de voler-ho? Doncs perquè ets un home vulgar que només creu el que veu amb els ulls oberts, quan la veritat més profunda es veu amb els ulls tancats. Són 850 euros. El preu del taller inclou 3 dinars, 4 sopars i 4 esmorzars. Tot boníssim. Benvingut. Gràcies. Ets molt guapo. Expedient 3012. Lila Vilarroca. Restes de tetrodotoxina. La tetrodotoxina és un dels venins més ràpids que existeixen. Mata en menys de 6 hores. Suïcidi. O assassinat. I era molt jove? 22 anys. Pobre. Fàbia, que em caus molt bé. Tens una feina tan interessant. I la mirada, tens una mirada que no sé, em dóna molta pau. M'agradaria seure al teu costat aquesta nit, si no t'importa. Ah, no, no. Que bé. Molt bé, si estem tots ja ens podem fer la foto. Maripau? Ai, sí, la foto! Aquí, Jonàs, aquí. Quina foto? Una foto? Pots saber què fas amb les claus del meu cotxe? No em pots obligar a quedar-me aquí. És clar que puc. Sóc la teva amiga i t'estimo. I sé que aquesta experiència et canviarà la vida. Quan despertes d'un somni molt bonic, et fa ràbia trobar-te al llit. Quan tu voldries que el que somies fos per sempre més. Però t'espera la crua realitat, amb malhora t'has despertat per donar vida vencida on tot va al revés.
si tens malsons al despertar-te d'un bot. S'acaba tot. Vius la sensació d'alliberar-te del mal i et sents genial. Més et val tenir somnis dels que fan por. Quan despertis serà millor. No t'angoixis, viu la vida, perquè el somni és una fantasia que tu no controles, ni busques, ni saps com serà. Dorm. Nicolas Sarkozy es tira del balcó de casa del meu pare. Cau 10 pisos, però no es fa res, no? Perquè jo l'estic esperant estirada en un camió que és ple de sorra blava. Se m'acosta i cau d'orella em diu: una petit salop. Jo era... sí, a la feina, molt borratxo. I clar, per culpa meva s'havia armat un cacau a les pistes espectacular. I ve la policia. I aleshores jo vull pixar per no donar positiu al control d'alcoholèmia. I em busco la bragueta i no la trobo, ve la policia i és una dona i té la cara de la meva mare. Doncs jo treballo com a actor a una pel·lícula, pedalant sobre una bicicleta estàtica. El director és el papa. I em fot molts crits perquè vaig massa a poc i no arribo mai a la Basílica de Sant Pere, que és on s'està gravant la seqüència final. Una orgia. Jo vull fumar i no trobo l'encenedor. Passejo pel centre de Manhattan totalment despullada i comença a ploure i m'aixoplugo al gratacel del Donald Trump. A dins, 50 persones. Tot homes. I tots amb la cara del meu marit menjant-se unes salchitxes de Frankfurt. La casa està totalment submergida. I us morim tots. I jo sóc l'única que quedo viva, agafada un balancí. De sobte es forma una gran onada i apareix ell. Fent esquí aquàtic damunt de dues immenses tonyigues. Jo sóc a l'Hotel Raffles de Singapur, llegint un escrit de medicina tradicional xinesa, on diu que hi ha 5 tipus de pell. La pell seca, que provoca la por. La pell blanca, que produeix la tristor. La pell groga, que és fruit de l'estrès. La pell verda, de la ira. I la pell vermellosa, del desig. No, ja us he dit que no. Però gràcies, de debò. És que tinc una mica de son, em sap greu. Cap problema, Jonàs. Aquí ningú obliga ningú. Però un sopar molt bo, eh? Sou una gent molt maca. Bona nit. Bona nit, Jonàs. Jo ja sé que tot això et sembla una bajanada, però jo et convido que aquesta nit intentis trobar la resposta en els teus somnis. La resposta a què? A la pregunta que tens al cap. Tots tenim una pregunta. I si no tenim pregunta, la pregunta és: per què no tenim una pregunta? I la resposta la podem trobar quan somiem, que és quan som lliures de veritat. Tu has de deixar la pregunta anotada al teu bloc de notes i deixar que flueixi. Tu no deus dormir gaire bé, oi que no? Thank you.
Fàbia! Què crides, maricón? Fàbia? Gabriel? Què m'heu fet? No t'hem fet res. El Gavi i jo som adults i tu no tens per què posar-te així, va. No, que aquí està passant una cosa. Mira. Lila, què hi fas aquí? Quan has arribat? La coneixes? Em podies haver trucat, no? No et podia haver trucat perquè... Fàbia, sisplau, reacciona, Fàbia! És que això és molt fort, no pot ser. No pot ser què? Que estigui viva! Fora! Fora! Fuig! Què fas? Fora! Fuig! Ei, la Fàbia i jo li vam practicar una autòpsia a la tia aquesta. Què? Que sí, que li vam pesar el fetge, li vam remenar l'estómac, li vam buidar els intestins, collons, una autòpsia. Què m'estàs dient? Que està... Morta! Home, va, m'esteu prenent el pèl. No, morta, t'ho juro. És absurd. Sí, és absurd i sobretot físicament i clínicament impossible. Tu, imbècil, dóna la cara! Oh, Déu meu. Però d'on has sortit? Jo què sé. M'he despertat i era el meu llit. Això és un somni. Això és un puto somni d'aquests vostres. Que no sóc un somni, capullo, que sóc real. Cop aquell que em vaig fotre al cap quan vaig caure pel barranc. Estic en coma, sí o no? Sóc o no sóc real? És real? Això no demostra res. El somni se sent el dolor. A veure, estem somiant tots alhora? Ei, nanos, què feu? Són les 7 del matí. Ha dit que són les 7 del matí. Algú porta rellotge? Ningú porta rellotge. Sí. Tia, no és per res, però em sembla repugnant que t'hagis tirat al psicòleg. Jo? No, jo. A tu què et sembla? A més, el teu marit està 50 vegades més bo que aquest tio. El meu marit? Que diu que coneix el meu marit? Té poders. Està mort i té poders. Quin cacau esteu muntant, no? Lila. Lila? D'on has sortit? Del seu llit. Ah, sou amics? No, ell no té amigues. No se sap relacionar amb les dones. Què hi falla aquí? És veritat. Vam acordar que no vindria mai més. Tranquil·les, és molt possible que estiguem dins d'un somni. Un somni? D'aquí. D'ell, segurament. Aigua bruta. Us vaig dir que ens portaria problemes. Tu sí que portes problemes, lesbiana reprimida. Un moment. Tots la coneixeu? Sí, home, del taller de la tardor. Te'n recordes a mi, sóc Ivan. I vas calent com un mandril. Com ho saps? Tenda de campanya al bòxer. Mola. I si tots la coneixen, tu per què no? Perquè la Lila no va venir l'últim taller. De fet, la Fàbia va ocupar el seu lloc. És inútil buscar cap lògica perquè estem dins d'un somni, oi que sí, Gavi? Sí, del que m'agradaria despertar lo abans possible, Gavi. A veure, anirem a fer una petita comprovació. A veure, comprovem que tenim 5 dits a cada mà. Molt bé, ara comprovem que no podem volar. Nois, no entenc com és possible, però no estem somiant. I què, si estem desperts? A què ve tanta preocupació? És que estic morta. Morta de morta. Et vaig parlar d'ella ahir la nit. La noia que va morir enverinada en una piscina era la Lila? Lila Vilarroca. Expedient 3012. Ets un fantasma. Tu sí que ets un fantasma. Mores un colló, tio. Gabriel, què està passant? Això és una cosa mai vista, oi? Tot això és una gran anomalia, però no perdem el control. Respirem. Bé, anem a prendre un té i intentem entendre què està passant. Baixeu tots a la cuina amb els vostres blocs. Important, Jonas. Has fet servir el teu bloc? Em pots deixar una mica d'espai, sisplau? No. Penses anar enganxada a mi tota l'estona? Tinc un cos brutal, no sé de què et queixes. Sí. Què fas? T'aviso que em puc posar una mica agressiu quan envaeixen el meu espai vital. Ah, sí? Sí. Mira, com és això? Posa't agressiu. No hi trobaràs res al bloc. A més, saps perfectament que això dels somnis és una tonteria. Dos ous amb bacon! Esteu
flipant amb mi, oi? Vinga, va, nois, anem a repassar els nostres blocs. Primer el teu. Per què primer el meu? Perquè ets l'origen de tot. No sé si ho entens. A mi és la primera vegada que em passa, senyora. I a nosaltres què? Et penses que això ens passa cada dia o què? La lesbiana reprimida té raó. Va, obre el bloc. Tinc unes poques coses apuntades i no m'entenc la lletra. A veure... home alt, pedra, peixos... La noia de la... La piscina. Aquesta sóc jo. Està claríssim que ha somiat amb ella aquesta nit. Normal, la tenia a la memòria igual que jo. Algú més ha tingut algun somni que hi pugui estar relacionat? No, ja m'agradaria, però no. Us adoneu de la magnitud de tot això? Que aquest dia no l'oblidarem mai. Ella és un somni. Un somni seu que ella ha convertit en realitat. Jo? Com? No en tinc ni idea. Però és evident. Ho estem veient. Ho estem vivint. Esteu tots com unes putes cabres. Com vas? Aneu? Foto el camp. No vull tenir res a veure amb tot això. Estàs vivint una experiència única i no la vols aprofitar. No, no vol. Està cagat de por. Tu calla. Si el Gabriel té raó, ratifica la idea que Déu és a dins de cadascun de nosaltres i que podem crear des del no-res. Ell no creu en Déu. Però Déu sí que creu en ell i li està parlant a través teu. Mira, o pareu de seguir-me o truco a la policia. Mireu, sóc aquí? Oh, sóc l'hòstia fotogènica, eh? Això va ser a l'octubre, pel pont del Pilar. Sí, quan la van fer fora del grup. Em va fer fora del grup? És que eres una impostora, s'inventava els somnis. Perquè volia cridar la seva atenció. I va fingir un suïcidi. Va cremar la maleta del Gabriel. I jo la vaig veure a l'Efrac i vam quedar per sopar i no va contestar les meves trucades. Era una persona molt vulnerable. A veure, això cada vegada és més surrealista. Fàbia, dóna'm les sals al cotxe que fot el camp d'aquí. No. Sí, sí, que se'n vagin. Que fotin el camp, tots dos. Digue-li que s'emporta els claus del meu cotxe. És inútil. Vagi on vagi, ell el seguirà. Sempre? Tota la vida? No ho sé, tot és nou, però està claríssim que ell es projecta a través d'ell. Prou! S'ha acabat el bròquil, eh? Deixa't de seguir-me. Però creus que diràs tu solet? Que em deixis en pau! Quina pau? Quina pau? Si tu vius en una guerra contínua. Jo què cony saps si visc en una guerra o no visc en una guerra? Però tu què creus que és per parlar de mi? Ai, pobre Jonàs. Estàs tan espantat, eh? Que callis, home! Ei, les manetes! Endavant. Segueix. Fes el que t'agradaria fer amb totes les dones. Puta meu! No li tornis a fotre les mans a sobre, m'has entès? Però si això no va amb tu i a més està morta! Si es maltracta una dona, és cosa meva. Ah, encara que estigui morta. Gavi, ho sento. Jo l'he portat ja a sobre en l'últim moment. No ho sentis. És com si m'hagués tocat la loteria. Molt bé. Sí, senyor, amb un parell de collons. Sí, demostra-li que ets mil vegades més home que ell. No, no cal. De debò que no cal. No! Oh! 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 Sí, és ella. Sala d'autòpsies, Mani? Hola. Sóc la doctora Durall. Qui hi ha de guàrdia avui? Sóc la Lluïsa González. González, què tal? Aquí. De divendres sant. Està aquí el teu marit, que vols parlar amb ell? No. Només volia saber si segueix aquí el cadàver de l'expedient 3012. Has estat genial, Ivan, eh? Defensant-la com un superheroi. Sóc un home d'acció. Ho veig, ja. Tu has somiat mai amb mi? No, però m'agradaria. Tu amb mi has somiat? Jo somio amb totes les dones que conec. Em sap greu, eh? M'ho passo bomba. No? Sí, molt bé, gràcies. Sí. El seu cos segueix al dipòsit. Justament en aquests moments l'està identificant la seva germana. És increïble! La càmera no la registra. Què dius? És energia pura i dura, res més. Energia convertida en matèria per una ment no conscient. Això explicaria l'origen de l'univers. Si no sap greu, anem a pams.
Està glaçada. I com vols que estigui? Calenta, com ella. Oh, cal ser tan ordinària. Aviam, està enganyant el seu marit, que és una bellíssima persona. Ella què sap del meu marit? El diu Adrià. És inspector de policia. Bona persona, però amb un talent il·limitat. Però tu de què el coneixes, el meu marit? Escolta, pels somnis passa molta gent, eh? Pupil·les reactives. Símptoma que no hi ha activitat al cervell. Mira, carinyo, ja en són dos. És veritat. Com és la mort? Flotes per damunt del teu cos? Vas veure un túnel? Algú que t'acompanyava? Un esperit? Un àngel? On és el lavabo? He d'anar a orinar. Sortint a mà dreta. He d'orinar. Doncs au. No hi ha manera de negociar un minut d'intimitat? La culpa és teva, nena, per deixar entrar el grup a un paranoic. I ara mira. Maripau, no siguis tan negativa, sisplau. I tu no estiguis tan instal·lat en el teu ego, que no t'adones de tots els morts que vas deixant darrere teu. Però si estem vivint un moment únic, si som uns privilegiats. Però si no saps què fer amb tot això, com ho penses arreglar? No ho sap. No ho sap. I com que no ho sap, surto esgarrifada, perquè tot això va contra les lleis humanes i divines. I em faig caca a sobre. Maripau, ara no te'n pots anar, creu-me't temps. Hem creat un cercle i no es pot trencar. Ho deixa'm. Maripau, vine aquí. Pobre Pau, de vegades encara es pensa que el Gabriel és el seu marit. Què dius? La Pau i el Gabi? Sí, fa anys que es van separar. Però segueixen sent amics. No entenc els matrimonis que funcionen com amics després de divorciar-se. Ui, però el Gabriel li encanta estar rodejat de totes les seves dones. Jo mateixa vaig tenir un rotllo amb ell, ara fa uns quants tallers. Et vas embolicar amb el Gabriel i no em vas dir res. Per què li havia de dir? Per la nostra relació. Relació? Per quina relació? Li vaig fer una miqueta de cas, doncs, perquè sabia que ho estaves passant malament. No. Et vaig dir que estava tenint una crisi de fe. No que volgués tallar amb tu. Tallar amb què, Didac? Vam fer l'amor? Una sola vegada. Era la primera per mi. No t'ho prenguis malament, però ho vaig notar de seguida. Elisa, jo sento una cosa molt especial per tu. Jo també, Didac. Em sento molt, molt, molt amiga teva. Amiga i prou. Però tu no eres cap allà. Jo he fet coses que us posarien els pèls de punta. Jo és que així no puc, de debò que no puc, eh? Però si t'estàs morint de ganes. I tu què saps si m'estic morint de ganes o m'estic morint de ganes? Rebentaràs. Per què has vingut a amargar-me la vida? Amargar-te jo? Eh. Jo t'estimo. M'estimes? Per què? Perquè m'has somiat. Però si no em coneixes. Et conec millor que tu. Ah, sí? Sí. Ets fòbic, angoixat, intolerant, catastròfic, narcisista, masoquista. Sols tiranitzar els amics i tens inclinacions suïcides. I què més? I penso estar al teu costat fins que la mort ens separi. No tens raó. Tinc inclinacions suïcides. No et mataràs. Ah, no? I com ho saps? Eh? Que t'acabes de pixar a sobre. Més fort. Més fort! Més! Ostres, aquest tio és un cafre. És que no se'l pot deixar sol amb una tia. Molt bé, molt bé! Durem! Obre! Obre la porta! Durem! Es pot saber què ve aquest petó ara? Volia contagiar-te la meva eufòria. Eufòria de què? Ai, si t'hauries de sentir culpable. No res. Que ahir la nit amb la pluja se'ns va trencar una barrera. I aquest matí ens hem adonat que ens faltaven alguns animals. Aneu en compte que us podrien aparèixer per aquí algun estrus, micos. Amb el vostre permís vaig a mirar la piscina, no sigui que
Llorenç, molta barra, tu, molta barra. Jo no puc lluitar contra els elements. Què, Maripau? Tornem? D'acord, però desfés-te d'aquesta noia. Si no, els hi explico a tots el que sé. No sap res, vaig tallar amb ella fa més d'un mes. I ella va tallar amb tu? Maripau. Pensa en la manera de fer que torni al seu món, però pensa-la ja. Sí, m'estic millorant, eh? Vull pensar que jo controlo aèria i vist de tot. Cometes, eclipsis, aurores boreals, ovnis, però això no ho havia vist mai. Ai, Pau, em sap greu dir-t'ho, però t'han destrossat el vall de baix. Oh, Déu meu! Hauré d'avisar el paleta, lampista. Em pagaré els desperfectes, Pau. Em sembla que tot això que està passant ho pagarem tots plegats, eh? Qui està perdent el control, ell o ella? Ara els dos. Que algú tanqui la clau de pas! On és? A la cuina. Ja hi vaig jo. Sota la pica. Estic morint de gana. Ah, tu no et pots morir de res. Perdoneu. Què? Ella diu que té gana i a tu et sonen els budells. Ja, i què? Ella no és la Lila. Tots la vam conèixer, era dolça, fins i tot tímida. L'autèntica Lila i aquesta no tenen res a veure. I saps per què? Perquè ell ets tu. És una obra del teu cervell. És un personatge creat per tu durant el somni. Li vas posar les faccions de la Lila. Però la resta és cosa teva. Però si em posa a parir, que és una maleducada. Ets tu qui s'insulta. És el teu inconscient. Pensa en alguna cosa que només sàpigues tu. Jo? No. Una cosa íntima. Ja està el psicòleg remenant la merda. Lila. Envia troians als ordinadors de les seves exdones. Envies virus als ordinadors de les teves exdones? Ets el meu heroi, tio. Us adoneu del que està passant? Això va molt més enllà de l'efecte Pauli. L'efecte Pauli? Wolfgang Pauli, Premi Nobel de Física el 1945, un científic brillant. Però la seva vida era tan turbulenta i els seus conflictes emocionals estaven tan reprimits en el seu inconscient que quan explotava, les màquines es feien malbé, fins i tot un equipament experimental molt important va volar pels aires. El caos interior de Pauli es materialitzava a l'exterior. I això és justament el que estem veient ara. L'inconscient del Jonàs, reprimit des de fa anys, ha trobat la seva vàlvula d'escapament. Però en lloc d'explosions... El psicòleg i la lesbiana reprimida amaguen alguna cosa. Si no, per què hi havia tantes xeringues al quarto de bany? La casa és de la Pau. Potser és diabètica. I el burro del controlador aeri porta Lila tatuat al cul. I porta Lola. I porta Lila. Jo diria que un d'aquests sonats és que et va assassinar. Per què? No em toquis. No m'agrada que em toqui. Ah, no siguis idiota. Ja ho has sentit. Sóc tu. Les meves mans són les teves mans. No. Tens una erecció? No, tenim una erecció. Què fas? Collons, doncs baixar això. No em fa cap gràcia excitar-me a mi mateix. Aleshores, per què m'has portat a aquest món? Jo t'he portat a aquest món? Sí. Tu. M'hauries de saber. Com hauries de saber també. Perquè tens dues filles que no veus mai. I perquè et negues a estimar. I perquè les úniques dones que entens són les que estan mortes. Tu estàs morta i no t'entenc. I si
Ja sé com arreglar això. No serà fàcil, però ho aconseguirem. Has d'intentar reproduir el somni d'ahir. Estic segur que aquest somni és la porta per tornar-la al seu món. Ell no vol tornar-me. Ell encanta que jo estigui aquí. No, encantar no és la paraula exactament. Que hipòcrita. Si no arriba a ser pel guru, t'enfolles a la dutxa. Tu no te l'escoltis, és el teu inconscient que parla. No? I no és bo que parli? No és així com els psicòlegs us guanyeu la vida? És bo sempre que l'inconscient no ofegui el conscient. Tu saps que no es pot quedar en aquest món. Imagina't què seria anar sempre amb algú al costat que fa tot el que et passa pel cap. Ho sento, eh? No ho sentis, fa 24 hores que ens està donant pel cul. Vaig a fer l'arròs. Jonas, tu has sentit a parlar dels somnis lúcids? No. Es produeixen quan dins d'un somni ens adonem que estem somiant. Segur que t'ha passat, adonar-te que ets a dins d'un somni. I sentir-t'hi bé, perquè fas coses que no pots fer despert. Pots volar, pots caminar sobre l'aigua. Pots anar-te'n al llit amb la dona que se t'acudeixi. Amb Beyoncé, amb Angelina Jolie, amb Angela Merkel. És només una idea, però jo crec que si tu fossis capaç de reproduir el somni d'ahir i aconseguissis estar lúcid, podries tornar la Lila al lloc que li correspon. Ho intentem? Vinga. A veure... Sí, sé que sonava una cançó. Tu te'n recordes? No me'n recordo. Te'n recordes, Lila? No me'n recordo. No sabotegis l'experiment. L'inconscient se'n recorda de tot. Volare. Sonava Volare. Sí, és un lloc fosc, d'acord? Hi ha vidres. És un aquari. Un home alt m'empeny. Li cau una pedra de la mà i jo agafo la pedra. Passa un conill. La Lila és a la piscina. Balla dins l'aigua, està preciosa. Ara l'home alt és darrere seu. Porta una cosa a la mà, una xeringa. I vol injectar un verí. Para, Lila, per favor. Ella lluita. Jo estampo la pedra contra el vidre, d'acord? Me la vaig emportar amb la onada abans que l'home alt. Lila, per favor. Vaig veure el seu assassí al somni. No, això no és possible perquè tu no saps qui la va assassinar. Doncs mira, era un home alt com tu, eh? Però tu ets tan alt com jo. Potser ets tu. Sí, però jo no la coneixia. Que potser es va suïcidar. Em suïcidaria si el Sarri em quedés tan malament com tu. Ho sento. La tetrodotoxina és un verí molt difícil de trobar. L'únic que se m'acudeix és que estiguin provant el seu ús a algun laboratori per... no sé, per fer-ne un anestèsic o... Vols dir que qui la va assassinar tenia accés a un laboratori? Potser tenia un nòvio metge o un estudiant de medicina o una farmacèutica. O la persona que més va insistir a fer-la fora del grup. A tu et va donar carbassa, si no recordo malament. Escolteu, tetrodotoxina, eh? Prové dels òrgans del peix globus. Els japonesos la consideren una delicatessen. Per cuinar-la cal un personal molt especialitzat. Cada any moren unes quantes persones per haver consumit fugu manipulat per aficionats. Tu la volies convidar a un japonès? No hi havia restes de menjar al seu estòmac. Al verí li van haver d'injectar. Ai, nois, ja està bé. Estem aquí per jugar als dies negritos o per tornar aquesta noia al seu món? Hem de crear les millors condicions per facilitar que el Jonas pugui reproduir el somni. Aquari. Pedra. Conill. Cançó. Xeringa. Recopilem aquestes coses entre tots. Ei, tot sortirà bé, ja veuràs. Gabriel, i com sabré que estic somiant? És molt simple. Tu, la pròxima vegada que vegis un conill, t'has de preguntar... estic somiant? On tens les xeringues? Al bany, per què? Per reproduir el somni del Jonas. Que poca solta. Pau. Que... bé, fa temps que ens coneixem, però no t'he dit mai que... no sé, que tens una personalitat que em fascina. Potser t'agradaria quedar un dia amb mi per anar al cine o prendre una copa. Jo no sóc gaire de prendre copes, però... mai se sap. Déu està amb nosaltres, Pau. Som únics. En realitat, què em vas fer? Jo? Ahir, a la nit... em vas hipnotitzar. No, exactament. Vaig fer que... et concentres.
doncs, a part de tenir un orgasme, cosa gens habitual amb mi, em va semblar que durava hores. És una tècnica oriental. I t'importaria explicar-li al meu marit com ho fas? És que estic molt enamorada d'ell, però sexualment és poc creatiu. Ah. I sedueixes totes les dones que passen pels teus tallers? Ja m'agradaria. I a la Lila la vas seduir? Tu busca la pedra. Jo m'encarrego del conill. Així no que seràs mai un conill. Per què no? Mira, no, deixa'l. Mira, que avui és un dia molt especial i jo vull ser sincera amb tu. Em vull quedar embarassada. Què dius, això és genial? Sí. Per això me n'he anat al llit amb el Gabriel, amb el Didac, amb, bueno, amb un parell d'homes més des que ho he deixat amb l'editor. I... per què portes aquest senyal d'estop a sobre? Jo porto un senyal d'estop a sobre? Mm. Ets impotent, tens complex de penis petit. No, tinc de tot. Tinc potència i tinc penis, tinc de tot. És que tires la canya i reculls el fil. És que jo no vull tenir fills. No t'agraden els nens? Mira, és que no sé si sóc fill de mon pare o del meu oncle Ivan. Cada nit mon pare se m'apareix en somnis i m'ho diu. Tu te n'adones? És la primera vegada que m'expliques tot això, que és la primera vegada que ens obrim, que sembla que se'ns hagi encomanat l'efecte Pauli. Eh? Tu també trobes que em queda malament el serrell, no? Ho sento. Té una microcàmera que capta moviment de l'ull quan entra en fase REM. Aleshores s'encenen uns leds vermells que tenyeixen el somni de vermell i avisen el cervell que està somiant. Allà és quan tu has d'intervenir. Ho aconseguirem. Ja ho veuràs. El Bru té molt d'interès en que fotis el camp. I tens mania. I ara què passa? T'agrada? Pregunta-t'ho tu. T'agrada? L'home del somni és ell. N'estic segur. Però si no és tan alt. I què? Els somnis reinterpreten simbòlicament les persones. Jo tampoc m'imaginava el meu inconscient com tu i mira. A mi m'és igual si va matar la Lila aquesta. Vols matar mi ara? Jo? Et vols desfer de mi? No és que vulguis, és que no hi ha més remei. Si ets el meu jo, com és que t'he tingut tant de temps amagat? M'és igual el caos còsmic. Vull fer l'amor amb tu. M'encanten els ulls de boig que se't posen. No pensis. Pensar no serveix per res. No. No penso. No penso. No vull dormir. Mai més. I si m'adormo, no em deixis somiar. Ets un toro, amor meu. Ets un cavall salvatge, ets un llop, ets una fera. Un moment. Que tu no ets tu. Tu ets el meu ego. Tot això m'ho estic dient jo a mi mateix. Però tu i jo no anàvem a provocar un caos còsmic. No puc fer l'amor amb tu. És com si m'autofollés, ho entens? Amor, portes tota la vida autofollant-te. Gabriel! Oh, Manolo, un altre cop. Tranquil·la. Impressiona, però no crec que faci mal. Mira, si gairebé no es mou. Segur que és vell. Tu, agafa't fortament. L'altra vegada vam necessitar una grua per treure'l de la piscina. El de la granja és un irresponsable i se l'hauria de denunciar.
Què fas? Aneu amb compte! El Manolo torna a ser aquí de visita. Per què no has tancat la porta de la cuina? Superior a les meves forces. Truca al de la granja. He perdut el telèfon, no sé més. Ara sí que sé on és. I ara què busquem? Si tu ets el meu jo, hauries de saber el que estic buscant. És que tens la ment molt remoguda, no em centro, saps? Hi ha alguna cosa que se m'escapa. Encara no sé què és, però té a veure amb el Gabriel, això segur. Ser l'home del somni portava el mateix tant del que el Gabriel quan et va salvar? No em va salvar. No, et vas enganxar ell com una paparra. Bueno, perquè estava una mica desorientat. I et va recordar quan el teu pare et portava en braços a veure la cavalcada de Reis. Ei, amb el meu pare no t'hi fiquis, eh? Deixa'l en pau, meu pare. Deixa'l tu. Porta la sola com un pes mort. Ei, aquest no és el símbol del teu gimnàs? Jo què sé? No sóc ella, hòstia! No és agradable veure que quan em mires només la veus a ella. Què feu a la meva habitació? Bé, estàvem buscant les instruccions de les ulleres del primer. El cistell de la roba bruta? Assassí! Xxxt! No li facis cas. És molt d'estrès per un sol dia. Baixa de pressa, que s'està menjant els paraigües! Ei, Gabriel, pensem-ho. Pensem-ho un moment. És una pistola de bengales. Ara, per culpa teva, sap que sospitem. Per culpa meva? Mm-hmm. Per culpa meva, no? Mm-hmm. Genial. Tu penses les coses, jo les faig i em renyes. Si el tio aquest la va matar, és perillós. Jo no tinc por. Reconeix que sóc l'hòstia. No puc. És superior a les meves forces. Em pica tot. Passa, Manolo, passa, fora. Sobretot que no vagi a la piscina. No feu el burro i entreu a casa! És meravellós, Pau, jo ho he somiat, això. És un déjà vu. És el gen cristià. Es veuen davant d'un animal ferotge i els ve la memòria dels màrtirs al circ. Us visita un cocodril que es diu Manolo? En sèrio? Sí, el veí té un minisó perquè lloga animals per pel·lícules. Estrany, ho confesso, però tu tens un inconscient envellador, o sigui que... Hòstia! Si tu em serviràs, què? Aquí! Ho sento molt, de debò. Us ha donat molt la tabarra? Hòstia, Llorenç. Llorenç, ho ha destrossat tot. La pròxima vegada truco a la policia. Tens tota la raó, ho sento. Va, tothom a dins, sí. Deixeu-me sol. Després m'enduc el conill, que també és nostre. Lila, la gossa és a punt de parir. Amb una mica de sort, demà tindràs els cadallets. I ara, Manolo, a dormir una mica, eh, xato? Anem, hem de parlar amb aquest tio. Mira, aquí la tenim. I què porta? No. Sí, que és valeriana, t'ajudarà a dormir. No, gràcies, que no. Ah, que també t'he portat el meu llibre. És que crec que el necessites, te l'he firmat. Què m'ha passat, exactament? Has caigut per les escales. De caure, res. Mira-li la cara, li han fotut una bona nata. Una bona nata amb què? Em sembla que amb això. Collons. Però qui voldria fer-li mal? Algú que se sent en perill. Ell! Sí, sospiten de mi, no sé de què i no sé per què. Fa una estona els he trobat registrant la meva habitació. Perquè estem segurs que tens alguna cosa a veure amb la mort del... 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15... The physical examination of the body is broken up into two parts, internal and external examination. The internal examination consists of an extensive... Jo no és prou! La conferència va ser dimarts passat. Estem segurs que ell és el responsable de la mort de la dona que porto a sobre.
Vas al gimnàs on va aparèixer morta i dius que va estar aquí fa un parell de tallers, però el paio del cocodril li té reservats uns cadells. Potser el somni no ha vingut a desbloquejar el meu inconscient, sinó a fer justícia. Quan se suposa que la van enverinar? La nit de dimecres a dijous. Jo era a Granada en un congrés, sopant amb més de 150 col·legues. Manhattan és una cadena de gimnasos. Jo hi vaig nedar dos cops per setmana i he coincidit amb la Lila unes quantes vegades. Has coincidit amb la Lila últimament? Sí. I per què no ens ho has dit? I per què ho havia de dir? Un moment, l'home aquest de la granja i la Lila eren amics. Parlàvem pel Twister. Tu com ho saps? Jo crec que convindria prendre la valeriana, eh? No, la Lila i jo marxem. Fàbia, ens portes al poble? Al poble què? Agafar el tren. No hi ha tren. Però hi ha cotxe de línia. Demanem un taxi. No necessitem la seva merda de cotxe per res. A més, collos, fata. Em pensava que érem amics. Que sàpigues que el meu conscient t'aprecia moltíssim, eh? Graviel, que no poden marxar. Que aquesta noia no pot sortir d'aquí, que armarà un merder de caldeu a fora. Que no ho entens, Graviel? Tard o d'hora tornaràs a dormir, Jonàs, i tornaràs a somiar. I què passarà si per falta d'experiència no la tornes al seu somni original? Hòstia, som un puto expedient X, tios. Sento molt haver-te ficat en aquest embolic. Ah, per mi no et preocupis. Surto millor de com vaig entrar. Estàs segur? Home, surto acompanyat. Crec que vull semblar equilibrada, quan en realitat sóc inestable i tinc una tendència obsessiva a sentir-me insatisfeta. I ara això per què ho dius? Perquè t'estic dient que estic enamorada del meu marit i en canvi m'he anat al llit amb el Gabriel i jo em pensava que això no m'afectaria, però... No t'ha trobat el punt, oi? Crec que sí. Compte! Tranquil·les. Les girafes són molt, molt espantadisses. Marxarà de seguida. Adrià, hola. Hola, vida meva. No, passa res, és que mira... Adrià? Ei, què tal? Sóc el Jonàs. No, escolta'm, que la teva dona, que li ha entrat un... Sentiment de culpa. Una brossa a l'ull, Adrià. Sí, tenim les finestres abaixades, sí. No, ara no plou. Escolta una cosa, heu fet algun progrés en el cas de la monitora? Sí, va fer un suïcidi. Està confirmat. A la seva taquilla del gimnasi vam trobar una xeringa i una ampolleta amb el verí. Sembla que hi ha una xarxa clandestina que el ven per internet. De fet, el seu Twitter va anunciar que viatjaria a una altra dimensió. Ja l'han enviat al tanatori de Collserola. Demà és la cremació a les 10. I donava algun motiu per suïcidar-se? Gerard? Adrià? Misteri resolt. Es va suïcidar. I la mal? Què? La mal del somni. El que la va matar? Amor, no donis més voltes. El teu pare. Jo no veig aquesta noia autoinjectant-se un verí. És preciós veure't enamorat, Jonàs. Sí, oi? Has caigut, tio. Felicitats, ets viu. Saps? La meva primera autòpsia la vaig fer en un dia tan estrany com el d'avui. Era un home que feia una setmana que havia mort a casa seva sense que ningú el trobés a faltar. I tenia exactament la meva edat. Havia nascut el mateix any i el mateix dia que jo. En aquella època tenia un somni recurrent. Somiava que li feia l'autòpsia. I just quan anava a obrir-lo amb el bisturí, ell s'hi aferrava amb les dues mans i no em deixava. Jo intentava tranquil·litzar-lo. No, tranquil, que no et passarà res. I ell em deia, no, sí que em passarà. Perquè encara que m'hagi mort, segueixo aquí. Per què et vas fer forense, ho saps? Oh, perquè volia ser metge, però... odiava la idea de la malaltia i el patiment. No m'agraden les persones. Prefereixo els cossos. No m'afecten tant.
No. Vas fer forense perquè el teu pare va morir d'un atac de cor. En un autobús. Quan et portava a l'escola. I tu vas sortir corrents a la primera parada. I no vas parar de córrer fins que vas arribar a classe. Que hi vas escriure el blog, te'n recordes? Cada vegada que tens por baixes de l'autobús. Per això no acabes mai cap dels viatges que comences. Deixis dormir. Ei! Aquest matí m'has dit que estaries tota la vida amb mi! Lila! Hola, fill. Papa. Papa! Vaig rebre la notícia de la mort de la meva germana. Jo era en un teatre a Nova York. L'entreacte d'un recital de poesia. I quan vaig haver de sortir a l'escenari havia de llegir un poema de Jorge Luis Borges. Però no vaig poder. Perquè jo mai he sigut tan valenta com la Lila. Així que vaig caure desmaiada. I vaig perdre el coneixement. Perdoni el numeret d'abans, però... Jo sóc el Jonàs, què tal? La gran puta! L'has fet patir com una bèstia, desgraciat! Jo no! Sí, cabronàs! Si fossis un home, et presentaries a la policia i diries que ets el culpable de tot. Culpable? Però si jo no he fet res. I la molt imbècil es va suïcidar per culpa teva. No, em sembla que s'equivoca de persona, eh? Tu no ets l'home gran d'aquesta penjada, la meva germana? No, jo no. Jo home gran, tampoc. Doncs per què t'has desmaiat? Que ets alumne seu? No suporto les piscines, agafo fongs. Doncs qui coi ets? Jo sóc el... Sóc el forense que li va practicar l'autòpsia. Sí. Oh my goodness. No, sisplau, deixi'm que li expliqui. Auxili! No, és important que m'escolti, eh? Un pas més? Un sol pas? I et deixo sec. Entesos? La seva germana no es va suïcidar. La van enverinar. I em sembla que sé qui ho va fer. Ai, bé, que ara ja has vist el seu apartament. La veritat és que ens ha arreglat un munt de coses, eh? He plorat més en les últimes 20 hores que en els últims 20 anys.
Mira, Jonas, jo sóc una persona de ment oberta, eh? He experimentat amb tot tipus de drogues, he fet disciplines orientals, meditació, i crec fermament que hi ha molts mons paral·lels al nostre voltant, però t'acabo de conèixer, saps? I m'estàs dient que has vist la meva germana després de morta, i estem aquí sols, m'està entrant un atac d'angoixa, i quan m'angoixo tinc reaccions imprevisibles, mentre com una mena d'instint violent de destrucció. T'asseguro que no és agradable. No, jo no tinc cap intenció de fer-te mal, eh? A mi tots els homes em fan mal. Va amb la meva personalitat. No, jo només vull saber qui va matar la teva germana i vull que tu m'ajudis. És l'última cosa que podem fer per ella. El mòbil de la Lila. Aquest és l'últim número que va trucar abans de morir. He intentat contactar diverses vegades, eh? Però mira. Aquesta pedra sortia al meu somni. Malaquita. La feien servir a Egipte per protegir-se contra els llamps i els mals sons. El seu bloc de somnis. Mira. Aquí. Què t'he dit? Mira. Què he de fer perquè m'estimi? Volare. És la cançó que sonava al seu somni. Gabriel Rupérez. Aquí el tens. És aquest. Aquesta foca és el fill de la gran puta. Això no és electricitat estàtica, eh? Doncs què és? Això és la teva germana que ens demana ajut. A mi ja m'has vist prou. I ara què passa? Tio, m'estic espantant moltíssim, eh? I et penses que jo no? Jo sóc l'individu més covard d'aquest món, però ara mateix aquest miserable està seduint a la meva millor amiga i li acabarà destrossant la vida. Estic segur. Fes el favor de no mirar-me així, sisplau. No, l'hem de desemmascarar. Hem? Sí, tu i jo, hem. Això és cosa de la policia. No. La policia ha arxivat el cas. Han decidit que és un suïcidi, no m'hauran ni un dit. Ai, no sé, doncs, si els expliques... Si els explico què? Si t'ho he explicat a tu, m'envien un psiquiàtric, hòstia. Igual una tamboradeta no t'aniria malament. Deixa'm com a mínim que t'expliqui la idea que tinc. Va. Deixa'm sortir? Ara mateix. Qualsevol diria que no estimaves a la teva germana, eh? Estimava el doble que hi ha a mi. Ah, sí? Doncs no ho sembla. I si es va suïcidar? I si... Sí, semblava molt forta, però en realitat era molt poca cosa, eh? I si tu estàs boig? No, espera! Ai! Ho sento. Pots aixecar-te? Sí. No. Per cert, com et dius? Malva. Sí, ja ho sé. Una germana Lila i l'altra Malva. La meva mare tenia inquietuds artístiques. M'ha semblat sentir dir que eres actriu. Sí? Sí. Bé, una fa el que pot, no? Oh. Però sí. Treballo amb grups hispans a Nova York. Oh, que cròtic. I quan cobres per sessió? Estàs perfecta. No em puc ni veure. D'això, una cosa. Podries fer la veu una mica més... Més què? No, és que és l'única cosa en què no t'assembles a la teva germana. La meva germana. La meva germana... Tu no l'has sentit parlar, la meva germana. A més, la veu que tu recordes, te la vas inventar. Què passa, que no t'agrada la meva veu, oi? Jo? No. No passa res. No li agrada a ningú. Una veu espantosa per una actriu. No. És una veu molt particular, molt personal. Està clar que ningú somiaria amb la meva veu. Pots parar, sisplau? Eh? Que paris. Que paris! On vas? Que sí que coneix la veu de la meva germana, és el fill de la gran puta. No surtis. Haig de... Què? Un altre cop? És que em peixo de por, saps? Ah, molt bé, fes que jo no miro. Tranquil·la. Saps? Em sento a gust.
I això és una sensació nova, eh? És l'hòstia fer una cosa que no té ni cap ni peus. El meu pare feia coses que no tenia ni cap ni peus. I la meva mare deia que era un poca solta. Tu has de ser un home de profit, em deia. Un home que toqui de peus a terra. Per això em vaig fer forense, que és la professió més terrenal que vaig trobar. Malva? Malva! Malva, on ets? Malva, que vinc, eh? Malva! Malva! Heu sentit alguna cosa? Sí. Nois, m'agradaria que aquesta última nit reflexionéssim sobre l'experiència viscuda i com ens ha repercutit. Ens agafem les mans? Començo jo. Jo he après que hi ha coses que no es poden explicar. I això m'omple d'esperança. I em dóna molt material pel meu nou llibre, que estic pensant titular-lo Fora de mi. També vull compartir amb vosaltres que estic iniciant una relació íntima amb l'Ivan i que em sento molt enamorada i que acaba el taller, però comença una nova persona. Jo. Gràcies. Doncs jo he après que és igual d'on vinc. Sí, sé on vaig. I amb la Lisa crec que sé on vaig. I també ha estat la primera vegada que ho he fet sense condó. I això per mi és com molt maco, és molt fort i és com fer el primer pas a la lluna. Doncs jo he après que porto Déu a dins i que no em fa cap falta buscar-lo a l'església. Per tant, penjo els hàbits i m'accepto tal com sóc. Sensual, apassionat, primitiu. Ja fa massa temps que visc com un impostor. Doncs jo he après que no sé res. Que vaig més adormida quan estic desperta que quan somio. També he de dir que estic molt sorpresa a mi mateixa perquè he tingut dos orgasmes i ara no sé què fer amb la meva vida. Jo he après que no sabem res. Que vivim enmig d'un univers que no entenem. Que som viatgers sense rumb sobre un globus d'aigua i terra que va a tota velocitat per l'espai. He après que dins del somni s'amaga l'autèntic sentit de la nostra existència. Doncs jo he après que tu ets masoquista, tu ets tonto, tu ets un reprimit, tu ets una frígida, tu el fill de puta més gran que hi ha sobre la capa de la Terra, i jo... I saps on has? Aigua bruta. L'he perdut. Venia amb ella cap aquí, l'he perdut. El cotxe, frena'l! Què vols dir, ella, la Lila? Està perduda pel bosc. M'heu d'ajudar a trobar-la. Això és que t'has adormit. No, no té res a veure amb això. T'has adormit i s'ha desmaterialitzat. Ella no pot viure fora de tu, que no ho entens. La pistola de bengales. Si no em voleu ajudar, no m'ajudeu. Però doneu una bona llanterna i la pistola de bengales. Jonas, estàs molt excitat. Poso unes baies de goig i que trobo. És que no ho enteneu. Jo l'he obligat a venir. Ella no volia. Ella ha vingut i ara l'he perduda. I cony, és culpa meva. No, que ha desaparegut, que és un somni. Els somnis desapareixen quan et despertes. No, aquesta no era un somni, aquesta era real. Aquesta què vols dir, aquesta? Que n'hi han dues? El mòbil. És el meu mòbil. El cotxe està sonant. Cotxe, el cotxe. Sí? Jonas? Oh, Déu meu, és ella. Hosti, on ets? Els somnis tenen mòbil, tio? Em sents? Això és impossible. On? Amb qui parlo? Jonas, no et sento bé. I això està molt fosc. Lila? Però posa l'altaveu. Lila! Ara vindrem a buscar-te, no et moguis, que aquí hi ha molt barranc. Jonas, no et sento. Jo sí que et sento. Tu prova de dir-nos on ets. Estic com en una espècie de barrera. Ah, a la barrera. Molt, molt bé. Ara venim a buscar-te. S'ha tallat. Ara s'ha tallat. A la cuina hi ha llanternes. Vaig a buscar la pistola. Ara que la teníem connectada.
Per què l'has deixat? Aquí, aquí en aquest camí. M'ha dit que havia d'anar a pixar. No, sisplau, els somnis no pixen. Jo alguna vegada he somiat que em pixava i m'ho he fet a sobre. I que m'han dit de les pol·lucions nocturnes. És una al·lucinació, que no ho veieu. Però si és una al·lucinació, qui ha trucat per telèfon? No ho sé, no ho sé. Garabial, tu no saps res, o sigui que calla. La tanca s'ha tornat a fer malbé, no podeu anar pel bosc. Si és perillós, pugeu. Sí, estem buscant una persona que s'ha perdut. Em sembla que en tinc un tros al darrere. Va, pugeu de pressa. Qui és? Oh, quina sort. Estic angoixada. Ho sento molt, ho sento, ho sento. Molt angoixada. Te recordes de l'incident de destrucció? Que ens ho està venint. Pugeu! Hi ha una llona perduda que té molt mala hòstia. És impossible. Impossible el què? Tu. No et pots desfer de mi, oi? He vingut a aclarir-ho tot. No té la mateixa veu? Tinc angines. Ah. Tothom amunt! Marxem! Vols fer el favor de no intimidar-me? Jo t'intimido? La utilitzes a ella per fer-ho. Ja n'estic fart de tantes al·lusions. Hi ha alguna cosa que et mortifica, oi, Gabriel? He dit que prou! Jo no he fet res. Tu mai fas res. Ell és el senyor perfecte. Què cony us passa? Qualsevol podria pensar que amagues alguna cosa, Gabriel. Fes-se d'una vegada, ho faré jo i serà pitjor, imbècil! La vaig tractar perquè tenia problemes d'autoestima i una gran intuïció pels somnis. La vaig convidar a un taller, ens vam enrotllar i després vaig tallar amb ella. No va ser fàcil. L'havia penjat de damunt. Això no és tot. Què més? Segueix. Que segueixis! Ai, sí, Gabriel, treu tota la porqueria. Sí, aquí estem per treure molts de l'armari. Digues el que has de dir. Et sentiràs millor. Esteu tots bojos. Saps urçant del nas. És la culpa que l'està rebentant. Està bé, està bé, està bé. Exerceixo sense haver acabat la carrera. Organitzo tallers de somnis i ho aprofito per anar-me'n al llit amb totes les dones que puc. I fa servir la hipnosi per inocular la idea que ets el millor amant del món. Sóc un home sexualment rebuscat. Tot això està molt bé. Ara només et falta dir que la vas matar. I una merda, jo no he matat a ningú. La vas matar. A ella, a mi, a totes. Ja sé que et fot, però jo aquesta noia me l'estimava. Estimar, tu? Tu només t'estimes a tu mateix. I tu tens una obsessió malaltissa amb mi. T'ho vas fer venir bé perquè entre tots l'expulséssim del grup. Te la vas treure de sobre com a totes. Li vas dir, ens continuarem estimant amb somnis. I ella, pobreta meva, s'ho va creure al peu de la lletra. Què vols dir? Em va demanar que l'ajudés a tenir somnis lúcids per estar en contacte amb ell. I jo la vaig ajudar. Tu li vas donar el verí? Però li vaig dir que anés molt en compte amb la dosi. Tu la vas matar. A tu t'hauria de demanar. Però no puc. Com no puc amb tot això que està passant. Jo me l'estimava de veritat. I no puc més amb la culpa! Pau! Passa aquí darrere! De la llum, fills de puta! Manolo? Sobretot no tanquis els ulls. T'has de mantenir despert, d'acord? Tens una veu preciosa. Sí? Poseu-vos, que us faig una foto. A veure... Mira, papa. Una foto? Aviam.
Laura. Lluís. Que guapos. A veure, que xula. Mira. Oh. Maca, eh? Sí. Molt guapes. Passava dels peixos? De seguida. Estan contentes. I tu? I tu? Vols seure? Sí. Sí, estic una mica cansat. Què és això de la veu dels peixos? Els hi poso veus als peixos, els hi encanta. Mira aquest. Ei, tio, tinc gana. On ens portaràs a dinar? Abans que contestis, vull deixar clara una cosa. Res de fast food, per molt que les nenes ho demanin. D'acord? D'acord. D'acord. Alba! És genial, això de ser la mare dels fills dels altres. Fantasia que tu no controles ni busques ni saps com serà.